Bueno, ara dolentes perquè hem acabat empatant. Jo tinc la impressió de que tenia molta càrrega emocional al partit. Tot i això hem començat bé, no cometíem errades i hem tingut una dos estratègies. Doncs hem posat 2-0. Jo crec que una cosa que no ha ajudat a cap equip ha sigut l'arbitratge, perquè dono la impressió que eren decisions molt dràstiques, i això anava ensenyant als jugadors, a la grada. Anem al descans 2-1 per 10 metres i la segona part jo crec que comencem molt malament. De fet, en 3 o 4 minuts em dona la volta al marcador. Ens centrem i un altre cop treballant en defensa i amb estratègia, doncs tenim l'opció de donar la volta al marcador. I és quan passa una cosa que a mi no m'ha passat a la vida, i mira que porto anys en futbol sala, els àrbitres decideixen parar el partit perquè hi ha hagut un intercanvi de paraules entre la grada i el jugador rival, que una pilota ha anat cap allà. Aquest fet després s'ha solucionat en que no ha sortit, volia de salut a la grada, ha demanat per si tenia potestat, i això ho poden fer, però és quan hi ha una agressió, quan hi ha una cosa, jo crec que més bèstia. Hem estat aturats crec que mitja hora o així, i això ha trencat el ritme per tothom, i havíem de jugar 7 minuts quasi finals, que els hem jugat bé a l'inici, hem tingut per ficar el 5-3 i jo crec que ja el partit hagués acabat. No ho he fet, i una mala transició, s'han quedat davant del porter i han empatat, i ens hem quedat sense l'opció de pujar, perquè el millor tercer podia pujar. Jo crec que és una temporada molt meritòria, perquè pair un descens de l'any anterior no és fàcil, i ho vam patir. De fet, el primer tres de la temporada anàvem, crec que les 7 primeres jornades estàvem una posició per sota del descens. Vam fer una mica d'acte de concentració i de tornar amb el compromís a redoblar-ho, i hem fet una segona volta espectacular. Som el millor equip a la segona volta, amb només 2 empats de local i una derrota fora de casa. Però bueno, quan tens tant marge a recuperar del primer tram de la temporada, fa que qualsevol petit empat o situació que no guanyes els 3 punts, doncs ja no arribes, i és el que ens ha passat. Jo, si haguéssim pujat, no, perquè existia aquesta opció, et diria que molta confiança, perquè has patit un descens, una primera volta molt dolenta i has tirat cap a dalt, llavors és com molt positiu. Ara mateix hem de ser positius i optimistes, però clar, és una incògnita, perquè això és un pal bastant dur que mai ens havia succeït, i que s'haurà de pair, i que al setembre pues, tocarà començar de nou. La plantilla pues, té perfils veterans, té algun perfil més jove, però les plantilles també es tancaran a l'agost, perquè jo crec que hi ha diversos jugadors nostres que tenen ofertes, perquè tenen un nivell molt elevat. I per això tinc una mica d'incògnita. Jo soc optimista i sé que s'haurà de currar sí o sí, però aquest és un pal molt dur. Hi ha un protocol a futbol sala que jo crec que està molt bé, que és que si hi ha un insult de la grada cap a l'àrbitre o cap al jugador, s'informa crec a la taula, i el delegat de l'equip, que suposadament la seva afició ha fet l'insult, i s'ha de parar, es para crec que un minut. Aquí sí que s'ha informat, és veritat, però no s'ha parat aquest temps. Bueno, total, a la segona part, quan ja el partit estava molt llançat, que quedaven 7 minuts, una pilota surt a la part on estava la nostra grada jove i no l'agafen directament, i el jugador, suposo, rival, s'enfada, diuen, i l'àrbitre pues, valora que s'ha de parar el partit, que se'n va cap a casa. Tenia, jo crec, bastant ganes de que això passés, perquè ho comenta el descans. No, òbviament no empatem per culpa dels àrbitres, però sí que aquesta aturada ens ha fet mal, i aquesta aturada és per ells, perquè després hem renudat amb tot igual. Ha vingut molta grada visitant també, perquè també tenien alguna opció de pujar. Jo crec que havia un ambient guapíssim de futbol sala, res més que no es passi qualsevol moment que hi hagi una mica de tensió, i els ha fet bastant de mal això, perquè ja et dic que al final s'ha renudat tot igualment, i jo, la meva reflexió compartida crec que amb el nou rival i amb quasi tots els jugadors, és que han enviat una parella que no és de les millors de la categoria per un partit que tenia molta, molta canya, vull dir que era un partit que jugàvem un possible ascens, i això s'ha notat molt.